I les reaccions del portaveu municipal del Partit Popular, Juan José Pérez Macián, a la nostra penjada de la bandera republicana, difícilment poden incloure's dins del dret a la llibertat d'expressió. Qualificar de calanya a una regidora de l'Ajuntament, així com a dos candidats d'altra candidatura, pues, dona una mesura clara de l'altura moral de qui fa servir aquesta expressió. Però, en tot cas, sembla obertament ofensiva i no aporta absolutament cap informació a la denúncia política que fa. Tal com diu el reglament orgànic del ple i les seues comissions, al seu article 11, els regidors estan obligats a observar la cortesia deguda. Potser és només una interpretació, però diria que anomenar calanya algú no entraria dins del que es coneix com a cortesia. Estem parlant de que el mateix Pérez Macián, que ahir ens deia calanya, és el que va tildar d'híbridos de rata hiena als membres del 15M, el mateix que va fer burla sobre els morts de l'accident del metro de València i que va dir que els d'Esquerra Unida érem yihadistes laicos. En tots aquests antecedents sembla evident que si n'hi ha alguna persona que està incapacitada per a demanar respecte, aquest és Juan José Pérez Macián. I per tant, des de l'Esquerra de Castelló, la coalició en la qual ens presentem a les eleccions, ens estem plantejant accions legals davant les injúries vessades pel portaveu municipal del Partit Popular.